que l'IBI ja l'havíem pujat al darrer mandat un 9%, em semblava, ens creiem que ara ja no, que ara no tocava. Em semblava que els ciutadans ja els hi han demanat durant quasi una dècada que s'havien d'apretar el cinturó, i em sembla que no els hi podem demanar, en aquest sentit, no els hi podem demanar sacrificis amb augments de, amb augments d'impostos, i per tant això és el principal. Sí que és veritat que moltes coses són coses que es podien canviar, és veritat que nosaltres sí que posàvem èmfasi, i em sembla que és una cosa que es podia haver acceptat, o que almenys es podia haver fet, que en el recàrrec que vostès han proposat del 50% de l'IBI en els pisos buits, sobretot l'important d'això és saber quants pisos buits tenim a lot i fer un registre correcte, perquè si no llavors la mesura doncs recaudarà menys, no, que no vol dir que no recaudi, perquè sabem que hi ha un registre de la Generalitat, però em sembla que és més important, si volem, que aquesta mesura que porten vostès, que nosaltres trobem bé, doncs es pugui aplicar. De la resta, una miqueta, és una anècdota, però el redactat una miqueta de la proposta, vostès no admeten les al·legacions, sinó que les deneguen amb tota la seva legitimitat que tenen, i fan la seva ordenança, aproven les seves ordenances, pel fet de que les puguem parlar, nosaltres encantats. És veritat que des del maig fins ara també hem tingut temps per parlar aquestes, i no, en aquest cas no ho hem fet, nosaltres disposats a sempre a parlar-ne, i com ja vam explicar el ple de quan parlava de les ordenances, no modificar-se, nosaltres mantindrem el vot en contra. Gràcies.